Esteu benvinguts a tots aquí a un altre nou Instagram dels 40. Avui tenim una convidada molt especial perquè ens explicarà la seva vessant com a cantant, el seu projecte artístic musical. Abans de tot, deixeu-me dir que per tu, pels altres, protegeix-te i posa't mascareta. Mira, una mascareta com aquesta que tinc aquí, però si vols ser original i diferent, la mascareta de Robin Mask, que és aquesta que tinc aquí. Són higièniques, reutilitzables, biodegradables, i Robin Mask amb K final, eh? Amb K final, aquí la tens, i demana la teva mascareta Robin Mask. Un producte de Robin Hood, que aquí ho tenim. I a més també va molt bé perquè si et surten granets com a mi aquí, doncs et poses la mascareta, i escolta'm, aquí no es veu res. Per tant, Robin Mask. I ara anem a parlar ja amb la Júlia Mills, que és la nostra convidada d'avui, del seu projecte musical. De fet, ja la tenim aquí. A veure si s'escolta bé. Heu vist que igual, va? El logo de 40, també amb el nom que ara vull haver revés, però... A veure, ara... Hola! Hola! Què tal? Què tal, com estàs? Molt bé. Molt bé. Jo et sento bé. No, ara la gent, si et senten bé... Jo per això que els vaig intentar posar-me els auriculars, que també. Ara, a veure... Vale. Com estàs, Júlia, primer de tot? Com ho portes, tot això? Molt bé, estic molt bé. Bueno, estem enmig d'una pandèmia, però... Bé, bé, bé. Soc bastant privilegiada. A més, avui és un dia, diguem, especial pel projecte musical del qual parlarem ara, perquè crec que fa un any... És com la primera punteta que comences a ensenyar de teva tu cantant, perquè col·labores amb Laura Moray, amb la cançó Yo no tengo sueño, i fas just avui, un any ets just, no? Sí, avui fa just un any que vaig sortir Yo no tengo dueño, que és una cançó que la va fer la Laura Moray, jo participava amb ella, forma part del seu projecte musical, però sí, va ser com posar la punteta. Clar, el primer cop que potser et sentíem cantar ja com el teu projecte Júlia Mills, però anem a començar des del principi. Quan comença? Perquè, clar, molta gent ara segurament t'haurà vist a la pantalla com a actriu, però aquesta vessant com a cantant crec que comença, si no ho vaig errat, als 11 anys. Explica'm-ho tu una miqueta, com evoluciona tot això. Sí, jo als 11 anys vaig començar a l'escola Memory de teatre musical i jo allà feia cant, interpretació... I vaig estar fins als 18 anys, i de fet jo canto des de petita. I llavors, als 18 anys, vaig estudiar a la Nancy Tuñón durant 3 anys, que és una escola només d'interpretació, i llavors ja, quan vaig acabar, vaig començar a fer més feines audiovisuals, i la música i el musical va quedar com més apartat perquè la vida em portava cap a una altra banda. I llavors, aquest últim any, fa 2 anys... Vaig tornar a cantar, feia cançons i va haver un moment que vaig dir, uf, vaig començar a compartir-les amb els meus col·legues, ells em van recolzar molt de dir, ala tia, això t'agrada, és guai, penja-ho. I llavors va anar com agafant més professionalitat aquesta part musical meva i llavors fins ara que per ara han sortit 2 temes. Clar, no sé quin va ser, diguem, el clic, el xip aquest, de dir, porto anys que m'agrada molt la música, entenc d'això que m'he format, i de començar a composar les teves pròpies cançons. No sé quan, si és algun moment sentimental que diguis, escolta, no sé com, he començat a escriure això i tinc ganes de seguir experimentant en aquest sentit. Sí, sí, jo ja feia molts anys que a vegades quan estava com més, tenia una pitjor època o estava més ratllada, sí que escrivia textos i a vegades feia cançons, trossets de cançons, però es va quedar allà. Llavors sí que amb Cor petit, que va ser el primer senzill que vaig treure, vaig tenir com una ruptura i vaig escriure aquesta cançó en 5 minuts, o sigui, en plan vòmit. I ja vaig anar com anant a fer altres perquè em sanava molt, em feia sentir superbé, m'alliberava molt i va ser com una cosa molt innata i van agafant el seu camí. Perquè estem parlant de fa 2 anys, perquè molta gent potser es pensa, va començar la pandèmia, confinats a casa, doncs molta gent va començar a reinventar-se. Tu ja venies d'abans d'aquesta pandèmia de fa just un any, no? Jo, de fet, a la pandèmia ja estava buscant estudi on gravar els singles que tenia en ment que volia gravar. Sí. El 4 de desembre, Cor petit, el 19 de febrer, Groc... I també et volia preguntar, perquè em sembla que tu el 30 de juny vas penjar una fotografia que deies que havies acabat de gravar els teus 3 primers senzills. Per tant, entenc que almenys un falta per publicar-se, no? Sí,
Sí, falta un, el que passa que amb el meu productor estem com canviant coses, perquè també al final són cançons que jo vaig escriure fa 2 anys. Fa un any Julia Mills no existia com un segell musical de música, de que escoltes una cançó i dius, ai, mira, això ho podria cantar Julia Mills. Però ara tinc més clar el que vull fer, m'he anat trobant, perquè al principi era com, quin so? Hi ha mil estils, que hi havia moltes opcions, i ara ja ho tinc més clar, llavors estic com acabant d'ajustar una cançó que de cara a la primavera sortirà, sí. De fet, no sé en quins artistes o quan eres petita t'emmirallaves, no? Una mica ara mateix dius, pues m'agrada molt què fa tal persona, m'agrada tal altra, i sí que és una mica on m'hi veig representada, la meva música. Clar. Jo, per exemple, ara estic escoltant a Saco Ferran Palau i em sento molt identificada amb aquell so. I és com... De fet, hi ha una versió que tu fas, no? Una cover d'una cançó de Ferran Ole! Palau i també una de Charango en Ole, el molt teu bé, Instagram. sí. Sí, t'has superinformat, sí. Home, aquí una mica quan va voler fer una entrevista pots llegir una miqueta i veure una mica què ens explica l'artista que tenim aquí per presentar aquestes cançons, no? I dèiem això, no? Cor petit, groc, groc, que a més neix una mica en la teva etapa, si tinc entès, a Madrid, no? Una mica el trobar a faltar algú, Sí. no? Aquest punt d'enyorar-se i no poder tocar. No sé si aquest sí que va amb la pandèmia o no, perquè potser també tu escoltes això, parles de no poder tocar-te malgrat la distància i sembla que estigui pensant directament a la Sí, no pandèmia, era però tampoc. pandèmia, no, no era abans. Sí. La vaig Clar, escriure a clar. Madrid perquè jo vaig estar, segons la feina d'actriu, si la tinc aquí o la tinc a Madrid, vaig canviant de casa. I llavors aquella època estava allà i li vaig escriure a una persona que estava aquí i que no ens podíem veure tant com volíem. El que sí que en l'Instagram hi ha una cançó de quarantena, que és Sí. aquesta, les tres cançons potser que podríem dir de l'Instagram, que és això, de la cover de Compte Mi, del Charango, Ferran Palau, i aquesta cançó de quarantena, que també entenc que és composada per tu i que surt en aquest any pràcticament que portem així estrany entre poder sortir, no poder fer coses, etcètera, Sí. etcètera. Sí, aquella va ser una que va néixer sí, en el confinament, estava confinada, la vam gravar a casa amb una altra persona amb la que estava confinada que em va ajudar i ja està, va ser com un autoregal que em vaig fer a mi de record del confinament, diguéssim. Tu expliques que tu fas una mica cançons o que vas començar a fer cançons com una mica una medicina Sí. per curar l'ànima. No sé si, això que dèiem, sí que tens tres cançons mig fetes, això que explicaves ara, però no sé si hi ha més cançons a la recàmera i amb ganes de seguir expandint el projecte, de fer quantes més cançons gravades millor, i què ens pots explicar per aquí, si tenim, ens pots avançar algunes cançons que tinguem allà preparades. Sí. Clar, jo un cop vaig fer aquestes tres cançons em va venir de gust gravar moltes més a l'estudi. I jo sí que és veritat que ara aquests últims mesos he estat escrivint més. Hi ha mesos que costa, hi ha mesos que decideixo no escriure perquè no em surt i no em vull forçar. Però sí que durant aquest any n'he anat fent alguna i sí que m'agradaria que, no sé si treure-les com un EP o anar traient singles, perquè al final és com, no saps la fórmula perquè això ho escolti més gent, és com una mica l'atzar de pot funcionar, no pot funcionar. Llavors sí que tinc pensat fer-ne més, no sé si treure-les juntes o no. Hi ha moltes idees, o sigui, hi ha moltes coses i encara, perquè clar, també ho he de combinar amb la vida d'actriu i ara mateix, gràcies a Déu, tinc feina d'actriu i llavors he d'anar com quan no tinc una cosa faig l'altra, saps? Però sí, seguirà creixent, això segur, segur. Ara parlaves de la teva vessant com a actriu. Potser hi ha dos Júlies, no? La Júlia Molins, que és com et coneixem, diguem, en el panorama com a actriu, i la Júlia Mills, que és aquest sobrenom que utilitzes també per la teva faceta de cantant. Com ve degut aquest canvi? Perquè potser molta gent diu, aprofito el meu nom com a actriu, que ja molta gent en coneix, per fer cançons i que pugui arreplegar contra més gent millor, no? No, tu fas al revés, Sí, no? clar, o sigui, intuïtivament em va sortir com canviar-me el nom, perquè Júlia Molins, jo el veia que era un nom com que la gent em coneixia d'actriu, em tenia com a actriu, llavors hi havia gent que em va dir, però no et canvis el nom perquè la marca ja la tens, però va ser com, és que em ve de gust, em venia com molt de gust, una mica com l'alter ego de cantant, també va bé, a vegades ho diuen moltes cantants, això, distanciar-se una mica, perquè al final la Júlia Mills actriu, jo estic fent personatges, però la Júlia Mills
el que explica les cançons són coses meves, personals. Llavors, mira, ho vaig fer així i jo crec que així es quedarà. I costa més això de, clar, tu quan interpretes un paper estàs ficant-te amb la pell d'una altra persona, però la que canta sí que el que fas és despullar-te i explicar el que sent la Júlia persona, la Júlia que coneixen els teus amics i amigues, la teva família, no? Sí, és molt diferent, perquè jo sí que al ser actriu suposo que m'és molt fàcil connectar amb l'emoció de la Júlia Molins. Però, clar, no és el mateix sortir a un escenari i dedicar-li una cançó a alguna persona que està allà realment que jo fer un monòleg de que estic fatal perquè m'ha deixat el nòvio, però sent un personatge que no m'està passant de veritat. Llavors, és superdiferent. I jo ara quan penso en quan comenci a fer concerts, si Déu vol, que segur que sí, clar, penso, uau, és molt diferent. Fa bastant de vèrtic, però bueno, es farà i feliç, eh? Però, clar, ho penso i sí, és diferent. Clar, i fins i tot segurament a l'escriure cançons que la gent conegui, diguem, el que tu sents i el que tu penses, és molt més, entenc, que costa una mica més, i potser amb la teva feina que has fet durant tants papers diferents i tal, t'has ficat amb la pell de tanta gent, al ficar-te la pell, entre cometes, de tu mateixa i cantar aquestes cançons. Sí, no té res a veure. No. Abans parlaves dels teus productors, Stefano Macarrone, d'Abuelita Studio, també Pol Prats. Molta gent a mi m'expliquen que quan comencen a fer cançons doncs que sempre tenen la idea de oh, sí que m'agradaria fer cançons, tal, però mai s'hi posen, no? Una mica el que és el procés de gravar i tal. No sé com va sortir, si vas ser tu que vas dir, escolta'm, sí que vull tirar pel dret, vaig a buscar productor i apareixen, o va ser una mica que a vegades t'escolten i diu tu això ho has de gravar sí o sí i vine amb nosaltres. Pues, va ser una mica les dues coses, és a dir, jo vaig començar a composar les cançons, llavors les vaig gravar jo amb el mòbil i tal, les ensenyava als meus col·legues, em van dir, grava-les al meu lloc, i vaig dir, buah, si em ve super de gust fer-ho. Llavors vaig conèixer el Pol Prats en un concert de Ginestar, super random, llavors ell no, o sigui, no és productor, però és músic, però no és productor. Llavors em va dir, a mi m'encanta la música, jo vull provar. I jo vaig dir, vale, jo també vull provar. T'envio coses i proves. I llavors doncs, vam fer com dos dies o tres de provar, no sé què, no sé quantos, però al final jo en aquell moment tampoc tenia clar què volia, com volia sonar. O sigui, volia sonar a tot. Els meus referents eren de la Oreja de Van Gogh, Ferran Palau, Dua Lipa, jo què sé, molta penya. I llavors vam estar un temps tal i amb el Pol el projecte va anar agafant com molta professionalitat i jo cada cop m'ho prenia més en sèrio i amb el Pol vam dir ensenyem ja el que tenim però anem a un estudi a gravar-ho com Déu mana. Llavors amb el Pol vam mirar, bueno, sí, vam estar mirant diversos llocs i estudis i llavors vam anar a Abuelita Studios a conèixer l'Stefano Macarrone que jo també, bueno, la Rigoberta Bandini va ser qui me'l va recomanar, la Paula Rigó, i llavors res, doncs vaig anar i vam estar xerrant amb ell, ens vam entendre superbé i va dir, em ve molt de gust ficar-hi mà aquestes cançons, i així va ser, i allà ens vam quedar i vam estar una setmana, al juny, i va ser com un viatge super màgic, és que fer música és increïble, i amb l'Estefano i el Pol, superbé, o sigui, ja me'ls han dut per sempre. Clar, jo el que penso és que molta gent el que té ganes és de més cançons, Júlia, més perquè potser dues agraden però queden poc, no? Tens ganes de més cançons, d'això que deies, aquesta tercera, de noves cançons, i també tenim des dels 40 de quantes més cançons, clar, sempre que puguis compaginar, òbviament, amb la teva feina i tot plegat, doncs que sí que tenim ganes de més cançons teves, de pujar-te sobre un escenari a cantar, diguem, les teves cançons, i estarem pendents de tot això, de que ens vagis presentant i tot. Sí que és veritat que quan treus cançons, les primeres sobretot penses és que no li agradarà a la gent. O sigui, hi ha com una por sempre de dir algú li interessarà això, però és com cada cop em vaig empoderant més i vaig tenir seguretat i a dir a mi m'agrada, jo vull compartir-ho i ja l'altre m'és igual, saps? Perquè a vegades també, en cor petit, me'n recordo que estava molt pendent de si la gent l'escoltava, les reproduccions que tenia Spotify. I de cop en groc va ser com un canvi de dir, no, és que ho estic fent perquè em neix ensenyar això, mostrar això, i si a la gent li agrada, joder, jo encara més feliç, o sigui, sí, vull dir que aniré a tope amb això i sortiran coses guais.
Perfecte, nosaltres estarem atents. I abans deies, concert de Ginestar, una cosa que tenim en comú tant Ginestar com tu i com jo és el poble de Sant Andreu, que crec que també ens uneix allà un gran poble de... com és el jo de no Sant Andreu. Col·li, de fet, Júlia, ha sigut un plaer... Ginestar anàvem al mateix col·le. Ah, doncs mira, tot queda a casa, bona gent allà també i el que dèiem, el millor barri, el millor poble, de Barcelona. Doncs, Júlia, gràcies per acompanyar-nos aquí. Gràcies, Júlia, ha sabut a poc, no? Un plaer, moltes gràcies per comptar amb mi. Que va, el que faci falta, i el que dèiem, de moment, Cor Petit i Groc són els dos senzills que trobem a les teves plataformes digitals, sí. Spotify, YouTube, etcètera, etcètera, i esperant noves produccions, nous senzills, estarem atents al que vagi succeint al projecte musical de la Júlia Molins amb Júlia Mills. Moltes Júlia, gràcies. Una abraçada ben forta virtual, digital, i fins la propera, que vagi gràcies. Molt bé. Gràcies. Un petó supergran. Adéu. Adéu a tothom. Adéu. Doncs fins aquí aquest Instagram Live amb la Júlia Mills. I recordeu, mascaretes Robin Mask. Amb K final, Robin Mask Ponés. Així tindràs una mascareta tan xula com aquesta d'aquí. Has vist que xula? Adéu-siau i gràcies per connectar-vos.